L'esport més perillós del món es practica a Montserrat. Perillós perquè, segons un estudi, cada 500 salts mor un practicant, però totalment segur si s'entrena i s'estudia el terreny. És molt depenent de tu com el facis i els límits que tu et posis, que el pots fer més segur o menys. Evidentment, té la seva perillositat perquè estàs volant pel cel. Estem parlant del wingsuit, un esport desconegut que pocs catalans practiquen. Entre ells, en Nil d'Igualada i l'Àlex de Sitges, que des de fa 3 anys formen el Mussol Flying Team, l'únic equip d'Espanya. El wingsuit consisteix en volar amb un vestit d'ales que el serveix per saltar i planejar. Per poder volar amb aquests vestits necessitem una paret recta de mínim uns 100-150 metres, això seria el mínim, i després un terreny, no un desnivell, per poder-lo planejar i volar. Per això a Catalunya només poden practicar-ho al Congost de Montrevei i també a Montserrat, on pugen fins a punts com Sant Jeroni o els Diables. Són 40 segons de vol i després un minut de sota el paracaigudes, però la veritat és que, bueno, són vols que igualment valen molt la pena perquè el lloc és maquíssim, al final la sensació de la sortida i volar amb el teu cos, ni que siguin pocs segons, bueno, els disfrutem molt, però bueno, el desnivell que tenim aquí al final no es pot fer tampoc vols de llarga durada. Però bueno... Curt però intens. Exacte. El wingsuit requereix anys de formació en túnels de vent, fent paracaigudisme des d'avionetes o bé saltant des de ponts. Fa quasi 7 anys que entrenen a Sant Fruitós de Bages i Empúria Brava. Els nervis del primer dia, però, ja van desapareixent. Quan estàs a la roca i vols sortir, el moment de la sortida és el moment crític, no?, del vol, diguéssim, perquè has de fer una bona sortida. Estàvem ja amb aquells típics nervis de mal de panxa, de dir, hòstia, aviam com sortirà, com no sortirà, però al final tot perfecte i mica en mica vam anar millorant. Un equip de Canal Taronja els ha acompanyat en un parell de salts des del cim més alt del Masís, prop de 2 hores de camí fins a Sant Jeroni, on en una punta d'una roca, a més de 2.100 metres d'alçada, s'han col·locat a l'extrem, amb el Bages als peus, per poder saltar tot planejant Monistrol de Montserrat i Marganell, passant per damunt del monestir de Sant Benet i aterrant, tot activant el paracaigudes, en una zona boscosa de Monistrol. Penses només en volar i ja està, no, no tens ni preocupacions, no tens pensaments... Exacte. Per nosaltres és rotllo com una meditació extrema, perquè al moment de saltar, quan ja has saltat, és com que se t'oblida tot, perquè també és una mica, com que saps que és una cosa que hi ha un risc, i llavors tu tot el teu estàs al 100% focalitzat en aquesta cosa, no penses en res més, i al final voles d'instint. La pandèmia també ha afectat el dia a dia de l'equip, que es dedica a fer formacions o bé a participar en competicions arreu del món. La seva feina també consisteix en descobrir noves rutes per poder desplegar les ales i volar tot fent servir el wingsuit.